L'Aula de Música Contrapunt de Malgrat de Mar ha posat punt i final al darrer curs. Ho ha fet celebrant el Dia Internacional de la Música. La celebració ha tingut lloc durant tot aquest passat dissabte. Al matí i damunt l'escenari del Centre Cultural, un grup d'alumnes de l'escola han fet sonar els seus instruments interpretant diferents temes musicals. Immediatament després, al Parc de Can Campassol, concert de bateries. Però no només han sonat bateries, sinó que alguns instruments de vent també han tingut el seu moment de protagonisme. La festa musical d'estiu de la Contrapunt de Malgrat de Mar s'ha tancat al vespre amb un concert i un sopar.